I aquest racó es convertirà en el nou espai verd de Sant Fruitós de Bages. Es tracta del solar de l'antiga fàbrica Bertran i Serra, i és que el projecte tindrà una nova zona de jocs pels més petits i també inclourà una graderia on s'hi podran realitzar diferents actes públics. I és que aquest espai està en desús des del 2015, quan en aquell moment es va enderrocar la mítica fàbrica del poble. I és que, a part de l'espai infantil, també s'hi podrà comptar amb diferents recorreguts interns per al passeig, on també hi haurà bancs i una font pública. Tot plegat es farà en un lloc estratègic, ja que quedarà al costat del futur CAP. I és que en aquest sentit el poble no deixarà de recordar tampoc la fàbrica, perquè el projecte també preveu mantenir diferents aspectes que encara es poden veure de la mateixa fàbrica d'extil, com són, per exemple, la porta d'accés i un petit edifici. Ha tot plegat en una zona on ara es feia servir d'aparcament. En tot cas, l'Ajuntament habilitarà un nou aparcament municipal al carrer Jaume Balmes, proper a la zona, que es preveu que entrarà en funcionament abans que s'iniciïn els treballs del nou parc.